dels nens de la regió de Taveta. La comunitat d'allà va decidir posar-s'hi i construir una escola perquè, si no, el tema de l'educació es feia inviable del tot. Bé, només veure el somriure d'aquesta nena ja ho explica tot. I ens va obrir les portes de casa seva, ens va servir un te i ens va oferir aquesta fotografia tan bonica que darrere de tantes arrugues hi ha una història molt interessant que us convido que la conegueu al web de Gimpa, on podeu trobar la història de Gimpa, quin tipus d'ajuda ofereix als refugiats tibetans i com arriben a canviar la vida a persones com ella. És una fotografia que hem seleccionat de les moltes que tenim aquests anys, de fa 10 anys, o molt més que ell fa fotos, i això és davant de casa seva un dia d'inundacions. L'ocurrència posar una bandera, vaig pensar, això és una foto de concurs, bueno, ja està.